aviam, han sortit 13 certants d'aquesta quantitat, 6 a Espanya i un d'ells aquí a Terrassa. I aquest client de Terrassa és un client habitual i és una Euromillions feta automàtica. Automàtic, vull dir que la sort toca a qui li toca. Porteu una ratxa bona de premis últimament? Sí, sí, sí. No ens podem queixar. Sí? Heu entregat algun premi més? Sí, molt de petits. Molts petits. Llavors, fa també un parell de mesos, van a l'anterior de la loteria del dijous, del primer premi, també. I bueno, estem molt contents. I ara el següent premi, així una mica gran, quin és el que ve? Que jugarem tots? Suposo, esperem que sigui la grossa de Nadal, perquè és molt maco.